La Guàrdia Civil ha dut a terme tres importants operatius d'entre el dia 8 i 12 de febrer que han resultat amb la confiscació de grans quantitats de drogues. A la primera acció, la secció fiscal de la Guàrdia Civil de la Jonquera va controlar un autobús descobrint 30 paquets d'haixix en una maleta amb un pes total de 15,5 kg. Un ciutadà congolès de 28 anys va ser detingut per un delicte contra la salut pública. La segona intervenció va tenir lloc el dia 11 quan una patrulla de la Guàrdia Civil de Roses va identificar un conductor francès a l'AP7 trobant al seu vehicle 20 paquets d'haixix i 4,5 grams d'heroïna. El conductor va ser detingut per un delicte també contra la salut pública. La tercera actuació es va dur a terme el dia 12 quan la Unitat de Seguretat Ciutadana de la Comandància de Girona va detenir una dona espanyola de 49 anys en possessió de 58 kg de marihuana en un vehicle amb matrícula espanyola Amer. Tots els detinguts i les substàncies confiscades van ser entregats al jutjat de Figueres i també al de Santa Coloma de Farners.